sinfonia d'un compositor molt conegut. És una sinfonia de Beethoven, és el quart moviment d'aquesta sinfonia, és molt coneguda, és una melodia molt coneguda i nosaltres la coneguem com l'himne de l'alegria. Després canviarem i tocarà l'altre grup de primer de l'ESO, ens interpretaran una altra cançó, després la presentaré i quan ells acaben vindran els de segon. Amb els de segon ja us explicaré una miqueta més com ha sigut tot el procés d'aprenentatge, quines matèries hem participat i tot. Nosaltres en primer, que tenim l'assignatura de música sense participar en cap altre àmbit, el que hem fet ha sigut preparar un concert, aplicar de forma més pràctica tot allò que hem anat aprenent des de principi de curs. Com ja vaig dir en aquella reunió de principi de curs, l'ukelele és el nostre instrument vertebrador, per això és tan important, però de mica en mica, quan ja van aprenent, anem afegint altres instruments, com per exemple les lires o els pianos. I, bueno, ja està. A continuació, primer Delta us interpretarà el quart moviment de la novena sinfonia de Beethoven, de l'himne de l'alegria. Va tocar a la segona classe de primer, que és la de primer Epsilon. A més hem treballat una cançó totalment diferent. Abans havíem escoltat una cançó de música clàssica, ara escoltarem una cançó de música pop-rock d'un grup que és molt important per a mi, que són els Beatles, perquè va ser el meu pare qui me va introduir des de quan era xicotet tota la música dels Beatles. I per això una forma també de donar classe és de compartir amb el teu alumnat les teues vivències. Per això la cançó que ara interpretaran és la de Let It Be, que és una cançó per a mi molt important dins de la meva família.